donar moltes gràcies a l'Ajuntament de Moixent per tota la seva col·laboració, per tot el que d'alguna manera estan participant i ajudant-nos per al bon desenvolupament d'esta fira, d'esta mostra de Terres d'Alforins. La cultura del vi és el l'eix principal d'aquesta mostra. L'envolten aspectes importants, com pugui ser aspectes socials, aspectes econòmics, identitaris i, sobretot, aspectes també no turístics. El que les bodegues siguin visitades per els visitants de la zona és molt important pel desenvolupament de cada una d'aquestes bodegues. La mostra s'ha convertit en un autèntic escaparate per a les pròpies bodegues. Anem a tindre 13 bodegues que van exposar en aquesta mostra. Les bodegues van aportar alrededor entre 60 i 70 vins. Com a novetat d'aquest any, per a validar aquests tíquets, anem a tindre una lectura ràpida en un codi QR que van a facilitar que no hi hagi aglomeracions dins de la pròpia fira. El que és l'aportació gastronòmica va anar a càrrec de formatges artesans, d'arròs al forn, van aportar gaspatxos, carnisseries locals, forns de Moixent. L'oferta musical va estar protagonitzada pel matí per Mal Romans, que és un duo musical en companyia d'un piano, i per la vesprà a càrrec de Lulú i los Tigretones. El pròxim 17 de maig ens vegem en Moixent, a la 12 mostra de vins Terres d'Alforins, i per a nosaltres com a municipi amfitrió és una aposta clara del que venen a ser, diguem, aquests esdeveniments que al final posen en valor el que és els productes locals, en aquest cas tot gira a favor del vi, i per a nosaltres és una oportunitat esplèndida per a poder mostrar aquestes particularitats que disposem com a territori, juntament a Fontanars i la Font de la Figuera, i suposa una oportunitat més, una finestra al món perquè la gent vinga, ens conega, i a partir d'ahir vulgui repetir en un moment donat més al llarg de l'any. En aquest cas, el que fem és, vam tindre l'experiència de Fontanars dels Alforins l'any passat, en prolongar un poquet més el que ve a ser la mostra, no per res, sinó per d'alguna manera intentar allargar aquest ambient familiar i aquest ambient, diguem, festiu, que gira al voltant del vi, en el sentit que facilitem aquesta llavor de recollida a la gent que ha organitzat la mostra, conjuntament amb nosaltres, i el que farem és un grup d'actuació, el grup 7, en el qual ens farà allargar un poc més aquesta jornada festiva, aquest dia d'ambient, de germanor i sobretot de passar-ho bé. Son ya 12 ediciones de lo que es este evento de Terres d'Alforins, y Cajamar llevamos ya muchos años apoyando el proyecto. Entonces, en cierto modo nos sentimos que somos una parte de esta mostra, ¿no? El motivo por el que estamos aquí, Cajamar viene siempre apoyando el sector del vino, desde el proceso productivo hasta lo que es la comercialización, desde lo que es la cepa hasta el punto de venta. Y eso, al final, no solo aportamos lo que es productos y servicios financieros, sino que nuestra diferencia es que aportamos conocimiento. Conocimiento que aportamos y transmitimos, como por ejemplo, hemos publicado 4 libros monográficos sobre el vino, que han sido premiados por la Organización Internacional del Vino y que están a disposición de todos. También, para nosotros es un orgullo poner aquí nuestro granito de arena. Somos una entidad eminentemente muy volcada en el sector agroalimentario, es parte de nuestro ADN, y además de eso, tenemos una gran implantación en lo que son las oficinas de esta zona, y queremos ser, junto con los bodegueros y las empresas del sector, el motor de la economía que mueve todo esto. La verdad es que estamos convencidos que este año volverá a ser un éxito la muestra, y estaremos ahí el próximo 17 para disfrutarlo con todos vosotros.